Arribats a aquest punt del temari, després de veure quin és el sistema legislatiu espanyol, quines són les normatives existents, sobretot en matèria de dret laboral, el que farem a continuació és parlar de l'aplicació de la norma, quines són els criteris interpretatius o els criteris d'aplicació de les diferents normes que hem vist fins ara. I ho farem a dos nivells, a nivell intern i a nivell internacional. En l'àmbit del dret intern tenim diferents criteris d'aplicació de la norma. El primer d'ells és el principi de jerarquia normativa. És un principi establert a l'article 9.3 de la Constitució i que implica que totes les normes deriven jeràrquicament unes de les altres. Per tant, les normes superiors són jeràrquicament superiors, malgrat la redundància, a les inferiors. Això vol dir que les inferiors sempre han de respectar les superiors i no podrien ser contràries a aquestes. Aquest és el principi general de jerarquia normativa, també existent i també vigent en l'àmbit del dret laboral. En l'àmbit del dret laboral, però, tenim uns altres principis informadors o confirmadors d'aquest sistema per mantenir el que és el criteri bàsic d'origen d'aquest dret laboral, que és la protecció de la part més dèbil, que és el treballador. Per tant, tot i mantenir el principi general de jerarquia normativa, tenim altres principis d'interpretació i aplicació de les normes. Els principis propis d'aplicació del dret del treball són, en primer lloc, el principi de norma mínima. El principi de norma mínima vol dir que només una norma inferior jeràrquicament podria ser aplicada per damunt de la norma superior si aquesta norma inferior garanteix uns principis i unes condicions més favorables que la norma superior. Per tant, estaríem parlant d'una norma mínima. El principi de norma més favorable s'aplica quan hi ha conflicte d'aplicació entre diferents normes, o bé entre dues normes estatals, o bé entre una norma estatal i un conveni col·lectiu, o bé entre dos convenis col·lectius. Bona part de la doctrina diu que aquest principi no té gaire importància perquè difícilment es produirà un conflicte entre dues normes estatals, perquè una sempre serà jeràrquicament superior a les altres i també pel principi que les normes posteriors deroguen les normes anteriors. És difícil que es produeixi també un conflicte pròpiament entre una llei, és a dir, que seria una norma estatal, i un conveni col·lectiu, perquè precisament el sistema ja preveu això, que els convenis col·lectius puguin recollir condicions més favorables als treballadors que la norma establerta amb caràcter general en la llei estatal, i pròpiament quedaria el tema de conflictes entre dos convenis col·lectius. Però en aquest sentit també els convenis col·lectius acostumen a fixar unes normes d'interpretació o de solució d'aquests possibles conflictes entre normes. Malgrat això, el que ens ve a dir aquest principi és que en cas d'aquest conflicte sempre prevaldria la norma més favorable al treballador. Principi d'irrenunciabilitat de drets. Aquest principi el que vol dir, està recollit a l'Estatut dels Treballadors, implica que el treballador no pot renunciar als drets que li han estat atorgats o bé per una norma de disposició estatal, és a dir, una norma legislativa, o bé per un conveni col·lectiu. Quan es parla d'irrenunciabilitat de drets, es parla amb caràcter d'irrenunciabilitat de manera unilateral, és a dir, sense cap contraprestació. Per tant, quedarien exclosos d'aquest principi d'irrenunciabilitat de drets en les conciliacions i pactes que es puguin realitzar per resoldre un conflicte ja en vigor. I el que es pretén un altre cop amb aquest principi és garantir la protecció de la part més feble, que és el treballador. El principi de modernitat també se podria anomenar principi d'irretroactivitat. El que vol dir aquest principi és que les normes posteriors deroguen les normes anteriors. Per tant, normalment una norma posterior deixa sense efecte una norma anterior. I en principi les normes no són irretroactives, és a dir, les normes s'apliquen sempre des de la seva validesa. I les normes estableixen normalment unes disposicions transitòries que són les que estableixen com s'ha d'actuar pels casos sorgits amb l'aplicació d'una normativa anterior i que després aquesta normativa ha canviat.
Aquesta seria la norma en caràcter general. En l'àmbit del dret laboral i sempre per la protecció de la part més dèbil es permet que es mantinguin situacions més beneficioses adquirides amb una normativa anterior, malgrat que aquesta normativa després es canviï. Quan es produeix aquesta situació, que una norma ha canviat i es continua mantenint la situació més favorable pel treballador continguda en la normativa anterior, estaríem parlant del principi de la condició més beneficiosa. De fet, diu la doctrina que aquest no és un principi general del dret, sinó que és una clàusula interpretativa per la seva aplicació ja en els jutjats. Es tracta de que quan ja arriba un conflicte a l'ordre jurisdiccional, el jutge, a l'hora de determinar la resolució d'aquest conflicte, si té dubtes, ha de resoldre sempre de manera més favorable al treballador. Fins ara hem parlat dels criteris aplicatius, els criteris interpretatius d'aplicació de les normes en l'àmbit intern, és a dir, en l'àmbit de l'Estat espanyol. Ara parlarem de les normes que s'utilitzen per determinar quina és la normativa aplicable quan tenim un supòsit amb intervenció d'un element estranger, és a dir, quan estem parlant d'un supòsit internacional. Les normes que determinen aquests conflictes són les normes de dret internacional privat. Tradicionalment també se'ls ha anomenat normes de conflicte, perquè el que fan és resoldre els conflictes d'aplicació de dues normatives, normalment provinents de dos països diferents. Bona part de la doctrina continua utilitzant aquesta terminologia de normes de conflicte, però per altra banda hi ha un sector que considera que no és el més indicat parlar de normes de conflicte perquè amb la paraula conflicte sobreentén que sempre hi ha un conflicte i que és una situació negativa, quan en realitat el que s'està determinant és simplement quina és la normativa aplicable. Aquestes normes de dret internacional privat el que fan és regular bàsicament dos conceptes bàsics. Un, la competència judicial i l'altre, la llei aplicable. Per competència judicial el que fan les normes de dret internacional és determinar quins són els tribunals competents a l'hora de resoldre, en aquest cas sí, un conflicte que ja s'ha produït entre dues parts. I les normes de llei aplicable el que determinen és quina és la llei aplicable a aquell supòsit de fet, que no necessàriament ha de ser un supòsit conflictiu. En el nostre cas ens centrarem en el que fa referència a les normes aplicables al contracte internacional quan estem parlant d'un contracte de treball internacional i per tant amb un element d'estrangeria. En caràcter general, les normes de dret internacional tradicionalment han estat regulades en el Codi Civil. En el Codi Civil, normalment entre els articles 8 a 12 aproximadament, hi ha les normes tradicionals de dret internacional privat. També hi ha normatives específiques per matèries que regulen normes pròpies de dret internacional privat. En el cas del dret del treball ens trobem en l'article 1.4 de l'Estatut dels Treballadors que estableix una norma general de dret internacional en matèria d'aplicació de norma al contracte de treball. Per sobre d'aquestes normatives internes existeixen els diferents convenis i tractats internacionals que hagi pogut signar Espanya bé en caràcter bilateral o en caràcter multilateral, que estableixin normes d'aplicació de la norma, és a dir, normes de llei aplicable. En aquest cas, els convenis poden ser només aplicables en alguns casos entre els estats parts o poden ser aplicables en caràcter general, és quan estaríem parlant de convenis erga omnes, és a dir, malgrat quina sigui la llei que determina el conveni, encara que sigui la llei d'un estat no part, aquest conveni s'aplicaria. En el nostre cas, com hem vist, també tenim tot el que és la normativa de dret de la Unió Europea, el que tradicionalment hem anomenat dret comunitari.
En els darrers anys, en la normativa comunitària s'han adoptat diferents normes de dret internacional privat en diferents matèries i moltes d'elles s'han fet a través de reglaments. El reglament comunitari és aquella norma d'aplicació directa en els diferents estats membres sense necessitat de transposar-lo mitjançant una normativa nacional i, per tant, això implica que en la majoria d'aquests casos, quan hi ha reglaments comunitaris, el que s'està fent és substituir les normes internes per aquest reglament comunitari. En el cas dels contractes, tenim un reglament 593/2008 de 17 de juny, en vigor des del 2009. És l'anomenat reglament Roma I, perquè amb anterioritat a aquest reglament existia un conveni entre els diferents estats membres, que era el conveni de Roma de 1980 sobre llei aplicable a les obligacions contractuals. I tot i que és un reglament, igual que ho feia l'anterior conveni en relació a les obligacions contractuals en caràcter general, s'estableix una normativa específica pel que fa a la llei aplicable als contractes de treball. Aquest reglament comunitari substitueix les normes internes. Això vol dir que en aquesta matèria ja no seran d'aplicació les normes contingudes en el Codi Civil i tampoc seran d'aplicació, en aquest cas, la norma continguda en l'article 1.4 de l'Estatut dels Treballadors. L'única norma que tenim en cas de supòsits de contractes internacionals de treball és el reglament comunitari en vigor des del 2009. Podríem tenir en algun cas encara l'aplicació de l'anterior conveni, del conveni 1980, conveni de Roma, per situacions nascudes amb anterioritat a l'aplicació d'aquest reglament. Però tots els contractes que es regulin en l'actualitat, la llei aplicable es determina per les disposicions d'aquest reglament. En principi, un contracte internacional en caràcter general és un contracte que conté un element d'estrangeria. Aquest element d'estrangeria pot venir determinat bé per nacionalitats diferents de les parts que hi intervenen, bé per lloc de prestació del contracte, bé per lloc on es signa el contracte, etc. És a dir, per moltes situacions possibles. En el cas del contracte de treball també serien les mateixes situacions possibles. És a dir, tindríem un contracte internacional de treball quan s'estigués signant, per exemple, entre un treballador espanyol i una empresa estrangera, o al revés, amb una empresa espanyola que fa un contracte amb un treballador estranger resident a l'estranger, per exemple. Les situacions són moltes les possibles. Què ens diu el reglament 2008 en matèria d'obligacions contractuals? En caràcter general s'estableix una norma que és la llibertat de pacte. Com que estem parlant de contractes, les parts poden escollir lliurement quina llei volen aplicar. En el cas que us he posat abans, per exemple, en un contracte celebrat per un treballador espanyol i una empresa anglesa o francesa, es podria determinar en el contracte si la llei que s'aplicaria seria la llei espanyola, la llei francesa o la llei anglesa, donat el cas. Aquesta és la norma en caràcter general. Però com que en matèria de contracte de treball també es pretén un altre cop protegir la part més feble, que és el treballador, l'article 8 d'aquest reglament recull unes normes específiques en matèria de contracte internacional de treball. El Reglament 593 del 2008 en matèria de contracte de treball permet igualment l'elecció de llei aplicable, però amb una limitació. I és que d'aquesta manera no es pugui privar el treballador de disposicions de protecció que hagués tingut si no s'hagués fet aquesta elecció de llei aplicable. Amb això el que s'està intentant és garantir els mínims que protegeixen el treballador en els seus diferents estats d'origen, per exemple, o en altres situacions que fossin possibles per aplicació dels altres supòsits que contempla aquest article. Si les parts no han fet ús de la llibertat d'escollir la llei aplicable, tal com determina el Reglament Comunitari 593 del 2008, s'aplicarà la llei del lloc on el treballador realitzi amb caràcter habitual la seva feina. No es considerarà que el treballador canvia de lloc de feina quan faci un desplaçament temporal a un altre país. Per tant, quan hi hagi un desplaçament temporal d'un treballador per 2 o 3 mesos a realitzar una feina puntual, això no significarà un canvi de feina i, per tant, el seu lloc habitual de treball pot ser que en sigui un altre. Per tant, la primera norma que tenim en defecte de pacte és el lloc de realització habitual de la feina
que ha de fer el treballador. Quan tampoc puguem determinar la norma en funció d'aquest criteri, bé, perquè el treballador, per exemple, realitza la seva feina en diferents llocs al mateix temps, es regirà per la llei del país on estigui establerta l'empresa que ha contractat el treballador. I de fet, quan parla d'empresa, està parlant d'establiment, és a dir, inclús pot ser una empresa que tingui diferents establiments, doncs l'establiment, sucursal, filial que hagi realitzat el contracte, s'aplicarà la llei del lloc on està establert aquest establiment, sucursal, filial o de més. I el reglament comunitari estableix una clàusula de tancament, que s'anomena, i és que si malgrat tot això hi ha circumstàncies que fan que hi hagi més punts de contacte amb una altra llei aplicable, es podria aplicar aquesta altra llei aplicable encara que fos un país diferent, el lloc de prestació de la feina o el lloc on està l'establiment que ha contractat el treballador.